Bé, bona nit a tothom. Moltes gràcies per la seva assistència. No sabia ben bé si aquest títol d'avui que hem posat al programa els espantaria el personal, però encara té més mèrit els que heu vingut. Els que d'alguna manera havíeu vingut al cicle que vam fer l'any passat sobre alternatives al sistema econòmic, veu seguir tota una sèrie d'aportacions de possibles millores del funcionament del sistema econòmic actual. I d'alguna manera quan vaig parlar amb el Josep Maria Palau d'això, per veure si la seva conferència també s'inclouria en aquest cicle, però després per diverses circumstàncies el cicle s'ha acabat, però jo crec que valia la pena que vingués aquí a explicar-nos això. A veure, jo, que sóc economista de formació, però que després he fet de moltes coses, crec que un dels defectes que hi ha en l'explicació del sistema econòmic actual és la manca precisament de pluridisciplinaritat al tractar els temes. És a dir, el pensar que les lleis de l'economia regeixen únicament per un comportament purament econòmic de les persones fa que arribem de vegades a conclusions que no tenen a veure amb el que passa a la realitat. Per altra banda, un altre component del títol aquest, ho dic perquè d'alguna manera avui veurem relacions entre l'economia i l'ecologia o el desenvolupament sostenible. Per altra banda, el títol aquest parla d'un altre tema que és el que se'n deia de fa uns quants anys la responsabilitat social corporativa, la RSC, que era una cosa que els que veníem educats per unes certes ideologies trobàvem que era una mica uns termes contradictoris, perquè se suposava que les empreses el que tenien que fer era fer diners i que en tot cas les activitats socials les feia després o bé l'administració repartint els impostos o bé d'alguna altra manera. De totes maneres això va anar creixent, es va posar inclús, diria jo, de moda, una certa moda, diguem-ne, perquè s'explicava a les facultats i s'explicava a les escoles de negocis, etc. Però això en un moment determinat es va veure que l'enfoc que es feia servir no era realment, acabava sent d'alguna manera més publicitat per l'empresa que no pas realment una activitat social pròpiament dita. I el que avui parlarem, suposo que jo no havia sentit la conferència però he vist alguna de les coses que ha publicat, és d'un nou enfoc d'aquest tema. És a dir, d'empreses jo crec que en veurem per molts anys i per tant és important que en l'activitat de l'empresa, com es diu en el títol, hi hagi alguna creació de valor que sigui compartida també per la societat i no únicament vagi en benefici de l'empresa. Bé, per parlar de tot això, avui tenim en el Josep Maria Palau Garrabou, que és biòleg per la Universitat de Barcelona i té un postgrau també en territori sostenible per la Politècnica i que actualment és el cap de projectes de l'estudi Ramon Folch. Jo soc més de l'època del Ramon Folch que de la seva. Recordo quan el Ramon Folch va començar a parlar d'aquests temes que se'l veia una mica com un marciano, dit així en temes col·loquials, perquè va ser dels primers que va començar a parlar d'això amb èxit, perquè després l'atac s'ha anat extenent. El Josep Maria havia treballat primer en l'àmbit de la sanitat pública, després també va fer d'educador ambiental, però ja fa molts anys que està en l'empresa actual i que també bastants anys que és el cap de projectes. Amb aquests projectes ha fet coses de desenvolupament sostenible, tant a Catalunya com a l'àrea metropolitana, també ha fet estudis al sector agropecuari, etc. I en el transport d'electricitat, les coses que tinc més aviat aquí. Ell és autor d'un parell de llibres, un sobre
l'arbret urbà i l'altre més en la creació de valor convertit en el sector energètic, que lliga més amb el que avui parlarem. I sense més, perquè em dóna la sensació que uns quants de la sala coneixeu més bé que jo la vida i obra del Josep Maria, doncs li passo la paraula perquè ens parli de desenvolupament sostenible i responsabilitat empresarial. Moltes gràcies, Josep Maria. Bé, com veieu, el títol és una mica rebuscat, de desenvolupament sostenible i responsabilitat empresarial, i de fet és un títol que podria haver posat en una presentació de fa 20 anys, amb aquestes mateixes paraules. No? La novetat potser està en el subtítol, la creació de valor compartit com a oportunitat. La creació de valor és un concepte, si més no com a denominació, molt recent, i que té un recorregut molt curt, però que precisament entenem que pot donar peu a reavaluar, després dels 20-30 anys que porten ja aquests altres dos conceptes molt més utilitzats de desenvolupament sostenible i responsabilitat empresarial, doncs pot donar peu a una nova reflexió, a una actualització, a una revisió d'aquests conceptes. Conceptes que, per altra banda, com apuntava en Josep Maria Carreras, doncs realment al llarg d'aquests anys i a còpia d'utilitzar-se a vegades de manera parcial, de manera esbiaixada, doncs han arribat inclús a pervertir el seu sentit original. No? I com dèiem molt bé, quan parlem de responsabilitat empresarial, doncs alguns de vosaltres potser teniu al cap haver vist alguna memòria d'aquestes de responsabilitat social corporativa o una memòria ambiental, que independentment del sector que sigui, de l'empresa que sigui, doncs hi ha una foto d'una floreta, hi ha una foto d'un camp molt maco, i això què té a veure això realment amb l'empresa, què té a veure amb el rol de l'empresa? Doncs bé, la idea de la xerrada d'avui precisament és revisitar, tornar a configurar el sentit original d'aquests conceptes, tant de desenvolupament sostenible com de responsabilitat empresarial, i sobretot a partir d'aquí veure com realment aquest nou enfocament, veurem si és tan nou, com aquest enfocament permet avançar en les empreses en el camí de la sostenibilitat. Per fer-ho, he plantejat la xerrada amb 3 parts clarament diferenciades. Una primera, que l'he anomenat Economia i Ecologia, i que en definitiva és la que ens portarà a parlar de la idea de desenvolupament sostenible. Penseu que aquests dos termes, aparentment antagònics, realment estan molt més vinculats del que podria semblar, i a més, per paradoxal que pugui semblar, comparteixen la mateixa arrel etimològica, perquè les dues venen del grec oikos, que vol dir casa o hàbitat. Ara, oikos també és una marca de iogurt, però això és un altre tema. Un segon bloc precisament serà per exposar el concepte de responsabilitat empresarial i de com es pot entendre actualment i com en aquest marc de la responsabilitat empresarial s'insereix la idea aquesta de creació de valor compartit. I en un tercer bloc, per passar de la teoria a la pràctica, justament la idea és explicar-vos uns quants exemples que il·lustren el ventall d'estratègies, un ventall que és considerablement ampli, de com es pot aplicar aquesta creació de valor en un cas concret que és el del sector energètic, i això està motivat perquè el motiu de que sigui avui aquí parlant d'això és per una publicació, aquí tenim un exemplar, que és la creació de valor compartit en el sector energètic, i que justament és un treball que hem estat desenvolupant durant un any i mig, que ha comportat tota una anàlisi però molt específica lligada al sector energètic. Veurem també que la majoria dels exemples que s'exposen podrien ser extrapolables a altres sectors econòmics. Finalment acabarem amb una... Sí? Sí? Clar. Sí. Molt bé. Molt bé. Doncs bé, acabarem amb unes reflexions finals a mode de conclusió. Entrant en el primer tema, una primera reflexió és que la relació entre l'espècie humana i la natura que l'envolta, el seu entorn, ha evolucionat al llarg dels anys i al llarg dels temps de manera molt singular.
i només ho exemplificaré amb 3 escenes. Una primera que podria correspondre, de fet, a la major part de la història de la humanitat, en societats caçadores-recol·lectores que feien una economia de subsistència, és a dir, aprofitaven el que podien recollir del medi, el que podien caçar, i que pràcticament tenien un impacte gairebé nul o equiparable al d'altres espècies en el seu entorn. Fa aproximadament uns 10.000 anys aquest escenari va començar a canviar amb la revolució del Neolític. Sí? No es veu gaire bé, no? Doncs bé, em deia, fa aproximadament uns 10.000 anys, amb la revolució neolítica, va començar a canviar aquest escenari. Aquesta economia de subsistència va començar a ser una economia productiva, que generava excedents, que permetia el comerç i que al llarg dels segles va incrementar de manera exponencial la capacitat tant productiva com de transformació de l'entorn. Actualment, aquest escenari coexisteix amb un altre, que és un ús lúdic, recreatiu d'aquest entorn, d'aquest espai natural. De vegades un ús que està totalment dissociat d'aquest ús productiu i bàsic per la subsistència humana, no? Fins al punt que moltes vegades hi ha molta gent que no és ni conscient de que la major part, tots els aliments, tota l'aigua que necessita per subsistir prové d'aquest entorn natural. Bé, en definitiva, en el món, si traslladem aquesta pinzellada ràpida a través d'aquesta idea d'evolució al llarg del temps al món de les idees, donaré també 3 pinzellades que crec que il·lustren bé el canvi de mentalitat que hi ha hagut al llarg del temps en aquest sentit. El darrer quart del segle XVIII, Adam Smith, per molts considerat el pare de l'economia clàssica, un dels principals exponents de l'economia clàssica, va publicar La riquesa de les nacions i en aquest llibre, en aquest assaig, reflectia la idea de que la clau del benestar de les persones estava en el creixement econòmic. Per tant, a més creixement, més benestar per les persones. Faig un salt important, gairebé 200 anys més tard, aquesta idea del creixement econòmic va començar a trontollar. En la Conferència de les Nacions Unides sobre Medi Ambient Humà, que es va celebrar l'any 1972, es va fer públic el que es coneix com l'informe Meadows, l'informe dels límits del creixement, en el qual s'indicava que en un planeta limitat, en un espai físic limitat, les dinàmiques de creixement exponencial que implicava la població i el propi creixement econòmic no són sostenibles. Vol dir, la idea aquesta estava contextualitzada en un moment en el qual es disposava de les primeres imatges de la Terra des de l'espai i encara que era evident que tothom sabia que la Terra era un espai finit, aquestes imatges van provocar un revulsiu a l'hora d'acceptar que realment l'espai finit de la Terra ho era certament. A més, el context d'aquests començaments dels anys 70 era un context de crisi econòmica, que estava a punt d'esclatar, a més, la crisi del petroli del 1973, i per tant la consciència de que els recursos disponibles es podien esgotar o s'estaven esgotant i que això generaria moltes tensions i molts problemes, es va posar sobre la taula. 15 anys més tard d'aquesta conferència, les Nacions Unides, una vegada més, en la Comissió Mundial de Medi Ambient i Desenvolupament, van publicar el que es coneix com a Informe Brundtland, que és el nom de la primera ministra noruega, que aleshores gestionava aquest comitè, i van publicar un informe que es deia El nostre futur comú. En aquest informe és on es va definir per primera vegada, de manera formal, la idea de desenvolupament sostenible, entenent que és el desenvolupament que permet satisfer les necessitats de la generació present, actual, sense comprometre les capacitats de les generacions futures per satisfer les seves pròpies necessitats. Per tant, aquí hi havia una implicació temporal que mai s'havia produït anteriorment, és a dir, hem de garantir que les futures generacions tinguin la capacitat de
de poder donar satisfacció a les seves necessitats, que hi hagi recursos suficients perquè les generacions futures puguin prosperar. I per fer-ho hi ha tres grans esferes, tres grans dimensions que cal tenir en compte en aquest desenvolupament sostenible. La dimensió ambiental, la dimensió social i la dimensió econòmica. Només si aquestes tres dimensions evolucionen de manera equilibrada, aquest desenvolupament sostenible serà factible i serà possible. Aleshores, hi ha moltes maneres d'interpretar i d'interactuar amb aquestes tres dimensions. Us posaré un exemple que està relacionat, que al final es relaciona totes tres. I això, tot plegat, es basa en la idea que l'economia i la qualitat de vida se sustenten en processos ecològics. Què vol dir això? L'any 2001, les Nacions Unides va promoure un projecte que es deia l'avaluació dels ecosistemes del mil·lenni. En aquesta avaluació el que es feia era reflexionar i aportar dades sobre què passava a nivell de la qualitat de vida de les persones quan els ecosistemes es degradaven o perdien la seva funcionalitat. Per tant, quan es talava un bosc, no només es perd un hàbitat, i des del punt de vista ambiental podem dir que això és un problema ambiental, però el problema més gros no era l'ambiental, sinó eren les conseqüències que aquesta actuació podia tenir envers les persones que vivien o que es beneficiaven d'aquest bosc en les seves proximitats. Per exemple, perquè perdien abastament de fusta, de llenya, d'aliment, de determinat tipus de plantes remeieres que poguessin utilitzar. Es perdia també la capacitat de retenir aigua al sòl. Quan hi ha una precipitació intensa, doncs si no hi ha coberta vegetal, el que passa és que tota l'aigua s'escola molt ràpidament, no es pot retenir, no s'infiltra en l'aqüífer, pot haver-hi problemes d'escassetat d'aigua, d'abastament humà, etc. Per tant, s'analitzava tota la seqüència de processos que podien afectar a mitjà i llarg termini a les poblacions humanes. De manera que aquí hi havia un salt qualitatiu molt important. Els problemes ambientals, que sempre es parla i se segueix parlant encara molt, els problemes ambientals moltes vegades són, més que problemes ambientals, són problemes realment socials, perquè al final deriven en problemes afectius per la població. Uns anys més tard es va veure també que aquest enfocament estava ben orientat però no era suficient. Per això el 2007 es va impulsar un altre projecte que es deia l'economia dels ecosistemes i la biodiversitat. Per què? Doncs, en bona mesura, prenent com a exemple un informe que es va publicar l'any 2006, que es coneix com l'informe Stern sobre l'impacte del canvi climàtic, l'impacte econòmic del canvi climàtic. En aquest informe, encarregat a un economista pel govern britànic, s'avaluava què passava a escala mundial en relació als efectes del canvi climàtic i com això afectava l'economia. Les conclusions de l'informe venien a dir que si es volia mitigar, per tant, si es volia afavorir que el canvi climàtic no arribés a un determinat llindar que provoqués efectes catastròfics per a la societat i pels territoris i les poblacions, s'havia d'invertir de l'ordre del 1 al 2% del PIB mundial. Això és una quantitat exorbitant, però els efectes de no actuar i per tant d'haver de donar resposta després al resultat dels fenòmens catastròfics que es derivarien del canvi climàtic podia representar entre un 5 i un 20% del PIB. Per tant, si la quantitat de l'1 o el 2% era considerable, el 5 o el 20 evidentment és molt superior. Per tant, els costos de no actuar superen amb escreix els d'una actuació preventiva. Amb el tema dels ecosistemes, el discurs venia a ser una mica el mateix, és a dir, si afavorim o si no fem res per frenar la davallada d'aquests ecosistemes, el que ens trobarem és que d'aquí uns anys els costos als quals haurem de fer front per corregir aquest problema seran extraordinàriament més grans. Encara posteriorment, i se segueix treballant encara en aquesta línia, s'ha establert un sistema de comptabilitat econòmico-ambiental, també amb aquesta mateixa línia. En definitiva, la idea de tot aquest tipus d'enfocaments és dir els ecosistemes com a tal i més enllà del seu rol com a hàbitats naturals i el seu valor com a elements de patrimoni natural,
doncs, permeten que existeixin un seguit de serveis, es denominen habitualment serveis ambientals o serveis ecosistèmics, i que s'agrupen en diferents categories. Una molt evident, que és els serveis d'aprovisionament, és a dir, aliments, aigua, fusta, llenya, etc. També serveis de regulació, per exemple, la millora de la qualitat de l'aire, el control de l'erosió, etc. Serveis culturals relacionats amb els usos recreatius, turístics, lúdics, etc. I encara una quarta categoria, que seria com més bàsica, de serveis propis de l'ecosistema relacionats amb la pròpia biodiversitat que hi ha en aquests ecosistemes, i és la que permet, en definitiva, que tota l'estructura de l'ecosistema es mantingui com està i pugui seguir fent la resta de funcions que es determinen. Bé, com veieu, doncs, hi ha un ventall molt ampli d'elements. Ara jo aquí he posat aquest exemple, us podria haver posat altres exemples de vincles entre la dimensió social, ecològica i econòmica. També hi ha metodologies que s'estan desenvolupant aquests últims anys en relació a l'anàlisi de l'impacte sobre l'entorn social, el retorn social de les inversions, etc., molt focalitzats també en com determinades actuacions tenen un retorn més o menys gran en la societat. Arribats aquí, passem a parlar de responsabilitat empresarial. I per començar, i reprenent el que apuntava també en Josep Maria a la seva introducció, quina és la missió d'una empresa? Quan ens plantegem això, m'agrada posar aquestes dues cites, que ara veureu, la llegiré perquè segurament no es pot llegir massa bé. N'hi ha una que diu: al meu entendre, la indústria ha d'aspirar a existir eternament i al mateix temps actuar per al bé de la comunitat. La comunitat no pot circular per una via i l'empresa per una altra. Comunitat i empresa són inseparables, interactives i interdependents. En contraposició, us en poso una altra, que l'he mantingut en el seu idioma original perquè hi ha un joc de paraules interessant. Business of business is business, que es podria traduir com l'única finalitat de les empreses és fer negocis, que lliga amb el que s'explicava a les facultats fa uns anys. No sé si us sorprendrà, però la primera cita té uns 60 anys i la va fer el president de l'American Telephone and Telegraph, als Estats Units, i la segona és més recent i la va fer el senyor Milton Friedman, Premi Nobel d'Economia i deixeble avantatjat d'Adam Smith, per cert. A dia d'avui, aquesta discussió s'ha anat superant, essencialment s'ha anat superant, i la idea que les empreses han d'apostar per la responsabilitat social gairebé ningú la discuteix. Ara bé, hi ha molts nivells de responsabilitat social, de manera de plantejar-la. Des de la meva perspectiva, ara la responsabilitat social corporativa ha de caracteritzar-se per una sèrie d'elements que segurament en pocs casos els trobaríem tots coincidint, i en tots els projectes que es fessin fa 15, 20 o 30 anys la majoria ni existien. Però a 2016 aquests components de la responsabilitat social considero que tots són importants i rellevants. El primer de tots, que aquest sí que és evident i sempre ha estat així, és que és un compromís voluntari de les empreses. No hi ha cap legislació que obligui a avançar en aquesta línia. Però el segon element, aquest ja és més interessant, la integració en la visió i operació de l'empresa. És a dir, la responsabilitat social no és una àrea, un departament que una empresa crea amb finalitat de màrqueting, sinó que està realment integrada amb la pròpia estructura organitzativa i funcional de l'empresa. Per altra banda, és un enfocament que té en compte l'alineació dels enfocaments socials i econòmics de manera clara. Té en compte també la internalització d'externalitats, és a dir, en aquest cas, externalitats negatives, tots els efectes negatius que l'activitat de l'empresa pot dur a terme en l'entorn o en terceres parts i que habitualment no estan comptabilitzats en el balanç de resultats de l'empresa.
Per altra banda, ha d'estar orientada a múltiples parts interessades. Això ho explicaré ara en la següent diapositiva amb més detall. I finalment va molt més enllà del que històricament s'havia entès com a filantropia, no? Que pot ser una visió de responsabilitat social que podien tenir les empreses això de fa un segle o de fa mig segle. Bé, en què consisteix quan diem les diferents parts interessades? Habitualment, en les empreses el que passa és que l'atenció central, el focus central d'una empresa, l'activitat d'una empresa estava centrat d'una banda en els accionistes, com no podia ser d'altra manera, en els seus treballadors, en els seus proveïdors i també en els consumidors i els clients. El que passa és que aquest esquema no passa en el buit, sinó que es produeix en un determinat territori, en una determinada matriu biofísica, en un determinat context socioeconòmic i on hi ha un govern, unes administracions que fan una sèrie de tasques de regulació i de control, hi ha un seguit d'entitats i organitzacions que tenen interessos diversos i en general hi ha tota una ciutadania. Clar, tots aquests altres agents potser no són ni directament consumidors o clients, ni treballadors ni proveïdors de l'empresa, però es poden veure afectats clarament per l'activitat de l'empresa. Serien aquestes externalitats negatives o podrien ser positives també en alguns casos, a les que em referia abans. Per tant, realment el ventall de públic al qual l'empresa ha de tenir en compte a l'hora de planejar la seva activitat és molt més ampli del que en un principi es podria considerar. Bé, arribats aquí, quina és la definició de responsabilitat social corporativa? Perquè fins ara, de fet, no l'he explicitat. I no l'he explicitat perquè probablement hi ha tantes definicions com empreses l'apliquen o com a estudiosos l'analitzen. Però jo em quedo amb una que és molt fàcil, molt simple i que crec que sintetitza molt bé de què estem parlant. És una definició que apareix en un text de la Comissió Europea de l'any 2011. Diu: és la responsabilitat de les empreses en relació als seus impactes sobre la societat. Una definició molt concisa i que crec que il·lustra bastant bé de què estem parlant. Bé, en tot aquest esquema apareix la idea de creació de valor compartit, que és la que ara us explico. D'alguna manera, el sentit últim és dir aquest compartit té a veure amb la idea de crear valor econòmic a la vegada que valor social. La creació de valor a seques és un concepte que en economia ja s'utilitzava i la creació de valor volia dir que l'empresa en si cada vegada tingui un valor més gran, una cotització més gran en el mercat o que les accions cada vegada tinguin un preu més elevat. Però la creació de valor compartit justament el que busca és compartit entre qui? Entre l'empresa i la societat. Això què vol dir? Que l'empresa normalment pot dur a terme una sèrie d'actuacions relacionades amb la millora de la seva competitivitat, de la seva productivitat. En paral·lel, en un marc de RSC més clàssic, fa una sèrie d'actuacions que poden generar beneficis socials o ambientals, però hi ha un punt en què tots aquests dos tipus d'actuacions o d'intervencions es poden solapar. I aquí és justament on tindríem la creació de valor compartit. Aquesta creació de valor compartit, per tant, implica actuacions o intervencions que a la vegada que milloren la competitivitat o la productivitat de l'empresa també ajuden a resoldre problemàtiques socials o ambientals. I aquest és el punt clau de la idea. Això és RSC? Doncs sí, segurament és RSC en la que es posa l'accent en aquesta qüestió. Hi ha moltes altres actuacions de l'empresa que caurien en aquest extrem verd, diguéssim, de creació de valor social, que formarien part de la idea de responsabilitat social en un sentit més clàssic, però que com que no tenen res a veure amb l'activitat de l'empresa ni repercuteixen directament en l'empresa, més enllà de potser millorar la seva reputació, doncs ja no formarien part de la creació de valor. Bé, la idea de creació de valor, com us deia abans, apuntava abans, és molt recent. Es va formalitzar l'any 2011 en un article que es va publicar per dos professors de la Universitat de Harvard, Porter i Kramer,
i ha estat des d'aquell moment en què s'ha començat a parlar d'aquesta qüestió. Existeix una discussió acadèmica i a vegades no tan retòrica però sí molt marcada entre defensors i detractors de la idea, també us ho he de dir. Per moltes persones la creació de valor compartit no és cap novetat, no és cap cosa nova, sinó que ja forma part d'una idea, d'una interpretació de responsabilitat social moderna i avançada. En canvi, pels defensors, pels promotors de la idea, és un concepte totalment nou que supera les idees més tradicionals en responsabilitat social. Jo en aquest sentit em quedo a mig camí. Per mi la creació de valor compartit és un exponent molt interessant, molt suggerent en el marc de la responsabilitat social. No crec que la superi, sinó que simplement és un element potent que ara es pot desenvolupar amb bastant de deteniment i que ofereix moltes oportunitats que potser en el marc de la RSC més clàssica, més tradicional, doncs no els oferia. La gran oportunitat és que les pròpies empreses, a diferència d'abans, poden tenir un especial interès en desenvolupar estratègies de creació de valor compartit, perquè l'objectiu és que elles també es veuran directament beneficiades per l'aplicació d'aquesta política o d'aquesta estratègia. Però bé, com es concreta això en la pràctica? Doncs anem a veure uns exemples que estan extrets de la publicació aquesta a la que feia referència ara. És una publicació que està centrada, com deia, en el sector energètic. És un sector també molt específic a nivell empresarial, un sector estratègic, un sector regulat en moltes vegades, i que té una presència molt important d'infraestructures, a diferència potser d'altres sectors econòmics, que sí que pots tenir una planta de producció en un determinat lloc, però en el cas del sector energètic les infraestructures i el seu efecte directe o immediat sobre el territori doncs, és molt més patent segurament que en moltes altres activitats. La publicació aquesta es va culminar l'any passat. Està disponible, si alguns de vosaltres esteu interessats, doncs la podeu trobar, us la podeu descarregar completa en format PDF a la web de la Fundació Gas Natural Fenosa, que va ser la responsable de l'edició. Bé, en el treball que hem fet vam detectar 3 grans estratègies d'aplicació, de creació de valor compartit en el sector energètic, que com deia abans també, moltes d'elles poden ser extrapolables amb bastanta facilitat a d'altres sectors. La primera, la més òbvia, és fomentar el desenvolupament econòmic local vinculat a l'activitat. I aquí això ho podem plantejar de moltes maneres. Un apunt que sí que és necessari fer en aquest cas és que la simple creació de llocs de treball, que es podia entendre que això ajuda el desenvolupament econòmic local, doncs no la interpretem com a creació de valor compartit. Vull dir, és un nivell massa bàsic, massa baix per considerar-lo en aquest sentit. Una altra cosa és que aquesta creació de llocs de treball estigui acompanyada d'altres coses, com veurem. Per tant, aquí ens semblava interessant diferenciar com es pot entendre aquest desenvolupament econòmic local vinculat en el cas de països en desenvolupament i en el cas de països desenvolupats. Un exemple que il·lustrem aquesta imatge és un moll de construcció d'estructures offshore, és a dir, de plataformes, en aquest cas d'una plataforma petrolífera de grans dimensions que havia d'anar a mar obert però que es construeix en les proximitats de la zona on ha d'anar en un moll específicament dissenyat per a aquesta funció. Això és a Trinidad i Tobago, que són 2 petites illes davant de la costa de Venezuela, en les quals l'empresa promotora, i aquí sempre parlaré d'empresa promotora, no us diré els noms de les empreses, perquè penso que no és especialment rellevant, el que m'interessa sobretot és identificar les estratègies. Doncs bé, en aquest cas l'empresa promotora el que va fer va ser adjudicar la construcció d'aquest moll a una agrupació, a una aliança d'empreses formada sobretot per un component local important i també amb una empresa americana associada.
Però bé, el resultat d'això va ser que el 90 o el 91% del valor dels contractes que es van signar doncs es va quedar a Trinidad i Tobago, es va quedar en el propi país. I que la mà d'obra utilitzada doncs també en un percentatge superior al 90% era mà d'obra nacional, i fins i tot més d'un 50% era mà d'obra local, població que vivia a menys de 5 quilòmetres del punt on es va construir aquesta infraestructura. En un altre exemple, en aquest cas no ja en la fase de construcció de la infraestructura, sinó quan la infraestructura ja estava funcionant, aquí veieu la imatge aquesta, que no crec que la pugueu veure massa bé, però bé, és una gran central hidroelèctrica al riu Nil, està a Uganda, en aquest cas, i que una vegada s'havia construït la central, l'empresa que va passar a operar i mantenir la central, doncs va dissenyar una estratègia de creació de valor compartit. De fet, de tots els exemples que us posaré, aquest és pràcticament l'únic que oficialment, formalment, la pròpia empresa diu sí, aquí hem fet creació de valor compartit. La resta de casos que us il·lustro els hem extret a partir d'analitzar un ventall molt ampli de casos, de bones pràctiques empresarials i fent un procés invers de dir a partir d'aquí entenem que això podria considerar-se creació de valor compartit, però ni les pròpies empreses que ho han fet en el seu moment ho han denominat d'aquesta manera. Bé, doncs retornant a aquest cas, aquí el que ens trobem és que l'empresa va dissenyar tot un protocol per identificar en quins àmbits podia actuar de manera que realment es generés valor compartit, i va identificar 5 àmbits prioritaris, que són els que va posar en pràctica. Un era un programa de compres locals, en el qual la major part de tots els béns i serveis que podia necessitar els adquiria amb un radi proper. Això incloïa molts altres aspectes com podia ser formació o capacitació, informació perquè aquests proveïdors locals seguissin uns determinats codis ètics de conducta o unes determinades pràctiques sostenibilistes. Es va fer el mateix també amb proveïdors, a una escala més àmplia, en aquest cas també molts casos relacionats amb transportistes, transportistes de persones o de mercaderies. Es va dissenyar un programa de salut, d'acord amb el qual es formaven agents de salut, i això directament en què pot beneficiar l'empresa? Doncs es beneficiava perquè, per exemple, es feien programes de prevenció que el que permeten, perquè això està vigent, el que permeten és que es redueixi l'absentisme laboral per malaltia, perquè tant els treballadors com de fet totes les comunitats en les que procedien aquests treballadors tenien un nivell d'informació i de prevenció sanitària més elevat que la mitjana que hi havia abans que entrés l'empresa. També es fan programes de formació i de capacitació de treballadors, posant les pròpies instal·lacions de la central com a àmbit de pràctiques. I finalment també, ja que és un tema essencialment energètic, també es va fer una campanya de microfinançament per proveir de làmpades solars a molts habitants d'aquestes comunitats properes. Penseu que és un fenomen que passa sovint amb grans infraestructures també energètiques, en aquest cas de generació. El fet que hi hagi aquí aquesta gran central precisament no vol dir necessàriament que tota la població de l'entorn disposi d'electricitat, perquè aquesta gran central està pensada per donar servei a la capital, en aquest cas d'Uganda, i a grans centres, però precisament a les proximitats el problema era que molta gent no disposava ni tan sols d'electricitat. Per això es va potenciar, es va desenvolupar aquesta idea de proveir l'ús de làmpades solars. Bé, després d'aquests exemples potser us preguntareu, i en països desenvolupats això com es pot articular o com es pot pensar? Aquí la reflexió que fèiem és que hi ha moltes possibilitats, per exemple, en l'àmbit de les ciutats intel·ligents, que és un aspecte que ara cada vegada està aflorant més. La imatge que mostro és del que s'anomena barri ecoeficient a Màlaga, en el qual aquí hi ha uns fanals alimentats per microaerogeneradors,
però això és la part potser més visible, però no és la més interessant. El més interessant és que darrere d'aquest projecte, que és un projecte emblemàtic a nivell europeu, que encara està en curs, va iniciar l'any 2008, doncs s'han posat en pràctica, s'estan assajant moltes tecnologies relacionades amb millorar l'eficiència energètica, amb introduir o combinar les energies renovables dins d'un sistema global més extens. I aquí ha participat, a part de l'empresa promotora, han participat 11 empreses més de la zona, han participat 14 centres de recerca i per tant s'ha creat un pool, un clúster d'empreses molt relacionades amb el desenvolupament d'aquestes noves tecnologies. Una cosa relativament similar també ha passat, per exemple, a la regió de Friburg, a Alemanya, al sud d'Alemanya, en la qual hi ha un clúster, precisament una agrupació d'empreses molt relacionades amb el sector ambiental i especialment amb el sector de les energies renovables i de la tecnologia solar. De fet, per exemple, hi ha de l'ordre d'un centenar d'empreses en aquest clúster que estan totalment focalitzades en el tema de l'energia solar i on hi treballen unes 2.000 persones. I sense anar tan lluny, aquí a Barcelona, com potser molts de vosaltres sabeu o us sona, doncs des de l'any 2011 es fa un congrés que es diu Smart City Expo i que, tot i que no és específic del sector energètic, precisament el que aborda és la implantació de noves tecnologies per millorar la gestió i l'eficiència en temes com també l'energia, però també la mobilitat, els residus, etc. Bé, tot aquest tipus d'esdeveniments, tot aquest tipus d'elements, el que fan és afavorir la dinamització econòmica de les zones on es produeixen. I a més, per les empreses que hi participen, que hi estan implicades, doncs els dona economia d'escala per afavorir el seu desenvolupament. Un segon àmbit en el qual, un segon gran àmbit estratègic que entenem que permet crear valor compartit és el de les actuacions ambientals. En diem actuacions ambientals amb valor socioeconòmic afegit. Clar, les actuacions ambientals, i sobretot en el cas de les infraestructures i dels projectes energètics, han de passar, totes aquestes infraestructures han de passar un procés d'avaluació ambiental i això el que fa és que ja normativament moltes coses ja estan regulades i predeterminades. Per tant, aquí el que volem plantejar és coses que passen a més de tots els requeriments i de tots els requisits ambientals que s'han de complir. Un possible enfocament, en aquest cas lligat al final del cicle de vida d'un projecte, el tenim en aquest exemple d'aquí, que correspon a una mina de lignit a cel obert que està a la província de la Corunya, que després de gairebé 30 anys d'activitat es va clausurar i davant de la clausura es plantejava la qüestió de dir com s'ha de restaurar això, què s'ha de fer aquí, com es pot gestionar. L'opció bàsica era de mínims, ho deixem gairebé com està, hi posem terres portades d'un altre lloc, hi posem runes o restes que puguin tenir com a excedent en alguna localitat propera, etc. Al final el que es va optar és per crear un gran llac artificial, que aquí no sé si es pot apreciar molt bé, però la imatge de la dreta es veu que ara ja està en una fase important d'ompliment i de qualitat, que ha millorat substancialment el paisatge de la zona, que ha permès que una zona que abans era marginal ara sigui una zona susceptible d'usos lúdics i recreatius, que fins i tot és possible que sigui declarada com lloc d'interès, no sé com ho diuen, lloc d'interès natural o turístic, i que a més pot complir una funció important com a reservori d'aigua per a l'abastament de la ciutat de la Corunya, perquè aquí ara hi ha un gran volum d'aigua, això està a la capçalera d'una conca que permet connectar amb un embassament que actualment dona servei a la ciutat i per tant en moments de necessitat inclús això podria permetre que aquestes aigües poguessin servir per a l'abastament humà. Un segon subàmbit en aquesta mateixa línia seria la reconversió de residus de l'activitat en subproductes útils per a la comunitat.
Aquí, per exemple, comentem un exemple de que les restes de poda de les franges de seguretat que s'han d'establir en les línies elèctriques, tenim un cas a Colòmbia en el qual aquestes restes de poda, que s'han de gestionar d'alguna manera, s'utilitzen per produir adob orgànic, que després s'utilitza en conreus de la zona. I també tenim un altre cas en el qual els sediments que es van acumulant en els embassaments i que s'han de dragar periòdicament, en lloc de dir els aboquem a qualsevol lloc on no sabem què fer-ne, es donen a la comunitat local i s'utilitzen en obra pública d'aquestes zones. Un tercer element interessant que considero especialment interessant en relació a aquesta idea de creació de valor compartit és un nou model de gestió precisament d'aquestes franges de seguretat que s'han d'establir a l'entorn de les línies elèctriques, en aquest cas és a Portugal. I aquí es va fer un treball conjunt amb una ONG i amb diferents agrupacions locals per tal d'establir un model de gestió que fos més útil, més sostenible que el que s'estava fent per defecte i que era el que estrictament obligava la normativa. Aquí la qüestió era que hi havia un problema. En molts d'aquests espais hi havia espècies vegetals invasores que el que implicaven és que les tasques de manteniment s'havien de fer de manera molt més continuada del que seria habitual, perquè aquestes espècies creixen molt ràpidament, ocupen fàcilment l'espai i llavors el risc d'incendi, que és el motiu pel qual es fan aquestes franges de seguretat, implicava un tractament molt més freqüent. Per altra banda, quan aquestes línies passaven especialment en espais naturals protegits, això era un problema també pels organismes de gestió d'aquests espais, perquè costava molts diners mantenir a ratlla aquestes espècies. Difícilment es poden erradicar, però com a mínim mantenir-les a ratlla. Aleshores, en aquest procés el que es va fer és dissenyar uns protocols d'actuació que el que permetien era dir no, nosaltres, empresa de transport elèctric, farem la nostra feina tal com l'hem de fer a nivell de regulació, però a més tindrem especial atenció amb totes aquestes espècies invasores i si les veiem fora inclús de l'àmbit de la nostra franja de seguretat delimitada normativament, doncs també les eliminarem o les controlarem. Això, el resultat que va donar és que l'empresa distribuïdora d'electricitat reduïa costos de manteniment en un 75%, en una quantitat molt considerable, i per altra banda els organismes gestors d'aquests espais naturals per on passaven les línies estaven plenament satisfets perquè s'havien estalviat uns recursos que podien destinar a altres usos. Finalment, un altre exemple és el de la illa del Hierro, que és la illa més allunyada de les Illes Canàries, la més petita, i viuen... Hi ha 11.000 persones censades, però només un 60% hi viu de manera permanent. I en aquesta illa, com passa en molts territoris insulars, l'abastament energètic passava perquè importar dièsel, i hi ha una central tèrmica que funcionava amb dièsel i que a partir d'aquí s'obtenia l'electricitat per tota la illa. Bé, ja feia molts anys que es plantejava la idea de dir no, hem d'aconseguir canviar aquest sistema per un model molt més autosuficient, basat en energies renovables. Això finalment s'ha concretat i l'any 2014 es va inaugurar el que s'anomena la central hidroeòlica del Hierro. És una combinació d'energia eòlica amb una central hidràulica reversible, és a dir, una central que té un embassament a una cota superior, un altre embassament a una cota inferior, de manera que amb tot aquest esquema, quan hi ha excedent, quan fa vent, per exemple, hi ha excedent d'energia eòlica, aquest excedent d'energia eòlica s'utilitza per bombejar l'aigua del dipòsit inferior al dipòsit superior, de manera que en els moments en què no hi hagi energia eòlica es podrà aprofitar el salt hidràulic per generar energia a partir de la hidràulica. I no només això, sinó que a l'illa, precisament per l'abastament d'aigua, fan falta dessaladores, concretament n'hi ha 3, els excedents d'energia que s'obtenen en aquest sistema també es poden destinar a alimentar les dessaladores, que són especialment unes infraestructures molt consumidores d'energia. I encara més, en cas que es consideri que hi ha prou
prou marge de maniobra als dipòsits d'aigua, el dipòsit superior d'aigua es pot utilitzar per al rec agrícola si hi ha excedent. Aquest és un exemple realment pioner i gairebé a nivell mundial de tendir cap a un sistema d'autosuficiència en un espai insular. No hi ha gaires exemples més en aquest sentit i probablement els propers anys se'n sentirà parlar. Ara està encara en una fase de funcionament però que encara no està a ple rendiment i per tant s'haurà d'anar seguint els propers anys la seva evolució. I bé, finalment, la tercera gran estratègia que vam considerar, que vam analitzar. En diem la facilitació de l'accés a l'energia i ho diem així i no parlem de cooperació energètica, per exemple, perquè entenem que la cooperació energètica, que està bé com a concepte, no respon a la filosofia de creació de valor compartit, perquè la cooperació en principi és donar a canvi de res. En la facilitació de l'accés a l'energia el que entenem que passa és que les empreses es poden posicionar en un mercat al qual fins ara no tenien accés, i encara que pot ser un mercat de baix poder adquisitiu, malgrat tot és un mercat amplíssim. I aquí penseu que en relació a una iniciativa un cop més de les Nacions Unides que s'anomena Energia Sostenible per Tots, aquest projecte és un projecte a gran escala que té com a horitzó l'any 2030. El que pretén és que tot l'accés universal a serveis energètics moderns per a tota la població del món. Actualment, una de cada 5 persones al món no té accés a l'electricitat, per exemple. Per tant, realment aquí hi ha un ventall molt ampli encara d'opcions per desenvolupar. També una escala pot ser més modesta però no pas menys efectiva. La Unió Europea, per exemple, va impulsar un programa que es diu Eurosolar, que consistia en la instal·lació de kits energètics, plaques solars fotovoltaiques i en alguns casos combinades amb energia eòlica. Això permetia que comunitats desafavorides de pobles aïllats de Sud-amèrica, de Centroamèrica, tinguessin accés a l'electricitat i per tant a tots els instruments que es poden connectar i endollar una electricitat, ordinadors, neveres, etc. Hi ha una altra opció que també és que, més enllà de que les grans empreses o empreses mitjanes s'adhereixin a programes internacionals, que les pròpies empreses desenvolupin programes propis d'actuació. Per exemple, hi ha una petita empresa alemanya que està per una aliança amb una empresa del Senegal per dur a terme l'electrificació de nuclis rurals aïllats que no poden estar connectats a la xarxa elèctrica. En aquest cas també la idea bàsica és construir gairebé de forma modular sistemes d'energia solar fotovoltaica combinats amb aerogeneradors i ho fan de manera que estableixen un model de negoci particular adaptat a les condicions i els requeriments d'aquestes poblacions, que són poblacions evidentment de baixos ingressos i que cal obtenir un finançament previ, que es pugui amortitzar a llarg termini, etc. És un model de negoci especialment pensat per donar sortida a aquestes comunitats. En altres casos és fins i tot un element concret que es pot comercialitzar, com una altra empresa que en el seu centre de R+D de la Índia va impulsar la creació d'uns llums LED que podien funcionar connectats a la xarxa o també a partir de panells fotovoltaics de gran autonomia i que es podien comercialitzar a un cost baix, raonable, assequible i que s'estan distribuint per tot el sud-est asiàtic. I finalment, un altre exemple, potser encara una mica més rebuscat, però penso igualment interessant, en un estat del Brasil, l'estat de Ceará, l'empresa distribuïdora d'energia, el que va fer és el que en va dir el programa Residus per Energia, en el que va combinar la necessitat de millorar el reciclatge, que estava en nivells molt baixos en aquella zona, amb bonificacions per les persones que portessin residus per reciclar en determinats punts de recollida, obtenien bonificacions en el rebut de la llum, en el qual les persones que participaven i que col·laboraven en aquesta iniciativa, que de fet encara està vigent, tenen descomptes simplement per fomentar aquest reciclatge. Estem parlant que hi ha més de 400.000 persones adherides en aquest sistema.
Bé, tot aquest ventall d'exemples s'ha explicat molt ràpid, però era per donar una visió panoràmica general de que hi ha un repertori molt gran d'estratègies possibles a aplicar i de que, de fet, moltes s'estan aplicant ja, tot i que no portin l'etiqueta de creació de valor compartit, com deia abans. Aquesta etiqueta l'hem posat nosaltres en l'anàlisi que hem fet. Però ens sembla que reflecteixen molt la idea de que el ventall de possibilitats és molt ampli i totes aquestes iniciatives realment compleixen aquesta condició de que l'empresa es veu afavorida i la societat també. Bé, unes reflexions finals. Quines serien les claus de l'èxit per implantar una estratègia de creació de valor compartit? Doncs, d'una banda, que l'empresa s'ho cregui de veritat, evidentment. Per tant, és un procés, com deia, voluntari, però hi ha d'haver un lideratge fort empresarial que s'ha de combinar amb una certa complicitat d'administracions i societat. És a dir, l'empresa no pot implantar qualsevol d'aquestes estratègies que hem dit, i en molts casos ja ho heu vist, segur que ho heu entès de seguida, no es poden aplicar si la societat que les ha de rebre no hi participa o no s'implica d'alguna manera. Per altra banda, i reprenent la idea que el desenvolupament sostenible té tres potes, doncs qualsevol actuació en aquest sentit ha de tenir en compte el nivell social, el nivell econòmic i el nivell ambiental, aquestes tres dimensions. D'altra banda, ha de partir de base d'una visió el més transversal, integral possible, també per detectar potencialitats i oportunitats. És a dir, a l'hora de pensar en crear una estratègia de valor compartit, una de les coses que s'ha de fer és entendre bé en el lloc on s'ha d'aplicar si hi ha dèficits socials o ambientals importants que, d'acord amb la pròpia, alineat amb la pròpia activitat de l'empresa, es puguin corregir o potenciar o revisar. Això, d'altra banda, el que dona és oportunitats a l'empresa d'obrir nous mercats, nous nínxols de negoci, d'avançar en innovació, etc. D'altra banda, un altre aspecte clau és l'adaptació a les singularitats locals i la interacció amb la comunitat. Pensant en grans empreses multinacionals, és evident que si dissenyen una estratègia de creació de valor a Sud-amèrica, aquesta estratègia segur que no funcionarà no ja a Àfrica, sinó que no funcionarà segurament al poble del costat, perquè cadascun té la seva pròpia idiosincràsia, i això també s'ha d'estudiar i s'ha d'analitzar de manera prèvia. Per altra banda, com no pot ser d'una altra manera, ha de partir de la base que ha de ser una aplicació rigorosa i honesta, és a dir, no és una aplicació, no és una idea per fer màrqueting, per fer màrqueting verd de les empreses, per millorar la seva reputació, és realment una actuació orientada a que això doni uns resultats concrets, específics, que es puguin mesurar, que es puguin objectivar i que es puguin comunicar després a la població també perquè ells mateixos siguin conscients del que s'ha aconseguit o del que no s'ha aconseguit. A mitjà i llarg termini, és a dir, no és una cosa de dir ara actuo, faig això, resolc potser un problema que pugui tenir i me n'oblido i d'aquí 5 anys ja en tornarem a parlar. No, un cop s'inicia un procés d'aquest tipus, això s'ha de seguir al llarg del temps i s'ha d'avaluar. Ara m'he saltat una diapositiva. Això serà complicat de resoldre. Bé, ja per anar acabant, deia que aquesta estratègia, la definició d'estratègies de creació de valor compartit o de responsabilitat social és voluntària, efectivament és voluntària, però en el context actual i en aquest context d'economia globalitzada, en aquest context on la conscienciació i la sensibilització de la ciutadania, de les administracions i les seves exigències cada vegada són més grans, és un fet també que les empreses que no s'impliquin en aquest tipus de projectes o en aquest tipus d'estratègies doncs segurament formaran part del problema i no part de la solució. I això a mitjà termini, potser no a curt però sí a mitjà termini, les condemna al fracàs. Es condemna al fracàs perquè el gran repte del segle XXI és el repte de la sostenibilitat i les empreses que no estiguin enrolades en aquest
en aquest enfocament difícilment podran prosperar. I acabo amb una cita de l'exsecretari de les Nacions Unides, Kofi Annan, que ho va ser durant el període 97-2006, que va rebre el Premi Nobel l'any 2001, que crec que sintetitza molt bé l'esperit últim del que he exposat. Les empreses no poden tenir èxit on les societats fracassen. Aquesta seria per mi la millor definició de tota aquesta idea, de tota aquesta estratègia i de la necessitat que realment les empreses s'hi posin seriosament en marxa en aquesta línia. Moltes gràcies. Molt bé, esperem que les empreses s'ho creguin. Ara tenim uns quants minuts, quasi mitja hora, per si volen aprofitar per fer alguna pregunta, algun comentari. Buscaré si trobo un micro i si no tindran que cridar una mica. Siempre goza de informes favorables, siempre. Es decir, cualquier iniciativa de la Administración Pública Española, el expediente contiene siempre un largo, costoso informe medioambiental que termina siendo muy favorable. En cambio, muchas iniciativas privadas que no son diferentes o inclusive son ecológicamente más positivas, pueden encontrarse con mucha facilidad de informes de la propia administración negativas. Y el problema, creo yo, está que no existe una carta básica de cómo se tienen que elaborar estos informes, y esto se presta pues a todo tipo de arbitrariedades. Es decir, encuentro que es la propia administración que no cumple con estos principios que usted viene exponiendo. Bueno, aquí hi ha un problema que ja transcendeix l'àmbit de la xerrada d'avui, que és un problema de governança, no? El que s'anomena la governança, no? De com realment com es gestiona l'acció pública, l'acció privada, etc. Sí, pero estamos hablando de la acción privada, de los beneficios compartidos. Entonces yo contrapongo o pongo a esto, que podríamos ir, supongo yo, todo está muy conforme, que bueno, aquí falta otra pata. Es decir, si solo son las empresas que tienen que actuar con responsabilidad ecológica, pues podríamos también pensar pues, en los departamentos de la administración. Sí. Yo me he encontrado, por ejemplo, con cosas tan increíbles que, por ejemplo, una cadena hotelera pretende hacer un hotel en algún lugar de España, extranjera, y entonces el de calidad dice, bueno, y entonces ha diseñado duchas en lugar de bañeras. Viene el correspondiente
inspector de turismo y dice, no, yo no le puedo dar la estrella extra si no tiene baño el cuarto de baño, porque eso no es cálido. Y lo mismo pasa con muchísimas cosas, que es la propia administración que impide actuaciones de las empresas en favor de este beneficio compartido, como por ejemplo la empresa que recoge los cartones y los papeles. Entonces separa y los coloca por separado en el lugar de sus desechos y basuras. Y viene el ayuntamiento y dice, no, oiga, si eso lo tenemos que recoger por separado, usted tiene que pagar. Sí. Entonces, pues muy bien, la responsabilidad compartida de la empresa está muy bien, pero tiene que encontrar cierta correspondencia con la administración. Yo creo que aquí sí que se enlaza un poco el tema que usted viene exponiendo, y perdone, ya no tengo que decir nada más. Sí, no, és totalment d'acord. Aquí el problema, que és l'administració, però l'administració és una cosa molt difusa, molt gran, no? Perquè el problema és que tenim 5 nivells d'administració, no? Des del nivell local fins a la Unió Europea. De fet, la majoria de qüestions, pràcticament tot està regulat. Segurament hi ha un problema inclús d'accés de regulació en la majoria de les qüestions, no? I en les qüestions ambientals passa això. Llavors, hi ha una sèrie de normatives que a vegades se solapen parcialment, que poden inclús entrar en contradicció, i per mi el problema més gran és que la normativa gairebé sempre és sectorial. És a dir, hi ha la normativa dels hotels, hi ha la normativa de l'edificació sostenible, hi ha la normativa de la gestió de l'aigua. I aquestes normatives, quan es posen una al costat de l'altra, moltes vegades no funcionen. I això genera situacions d'aquest tipus que evidentment s'haurien d'evitar. I s'haurien d'evitar a través de poder vincular molt més la normativa. Segurament molta menys normativa, però molt més afinada, molt més treballada per tal que pugui funcionar de manera integrada. Aquest seria el repte principal. La majoria dels economistes que es mouen al camp de l'ecologia, doncs diuen que el creixement no pot ser com el d'ara, sinó que ha de ser un creixement, com diu vostè, sostenible. Alguns diuen creixement zero, hauríem de saber el que vol dir creixement zero, però en tot cas el que estan d'acord és que s'ha de canviar el tipus de produir, és a dir, el tipus de necessitats. El sistema capitalista és un sistema consumista, que crea necessitats perquè necessita créixer cada vegada més. Llavors, si tu demanes un crèdit, has de muntar una fàbrica, has de pagar els treballadors, has de pagar els crèdits, has de fer... i has de competir amb d'altres empreses que si no et fan fora del mercat. És a dir, que no tot se pot produir ja, des del punt de vista ecològic. Hi ha un tipus de producció que és dolenta, necessitats inútils, i hi ha un altre tipus de producció cap al que s'ha d'anar, que són necessitats de tipus cultural, de tipus essencial per viure, s'ha de tenir en compte tota la població mundial, i això molts economistes pensen que no es pot fer dintre del marc d'un sistema capitalista, d'una economia capitalista de mercat, on el principal interès és produir benefici del que inverteix els diners. Tenim el Congrés de París que ha hagut aquí de llocs i no funciona. S'ha notat algun canvi? Molta gent deien els científics, diuen la majoria que tenim 30 anys per canviar. Bueno, no sé si s'estan fent moltes coses per canviar. En un món que hi ha unes 700 o 800 empreses que dominen tota l'economia mundial, unes grans multinacionals. Vull dir, en un món per exemple, la majoria de la població mundial, no recordo les xifres, viu amb molt pocs diners, amb poques necessitats, i el món occidental, els Estats Units, Europa i tal,
Sí, realment el sistema capitalista té moltes mancances, moltes limitacions i molts problemes, i és evident, i tots els que estem aquí ho sabem de sobres. Probablement, jo penso que no, em costa dir una data, no? Però a 50 anys vista han d'haver canviat moltes coses, perquè si no, simplement és que ja no hi serem, no? Vull dir, tindrem un problema enorme, no ja ambiental, sinó un problema directament social. No hi haurà petroli, faltaran molts altres recursos, hi haurà moltes guerres associades als recursos, l'aigua és un d'ells, i el cas d'Israel i Palestina és un exemple històric de com conflictes per un recurs bàsic com l'aigua tenen la seva repercussió a nivell polític. Hi ha infinitat de problemes d'aquests i de situacions d'aquestes. El que ha de passar és que forçosament hi ha d'haver un canvi de model. La sostenibilitat o el desenvolupament sostenible, de fet, el que propugna és un canvi de model social, econòmic i no diria ambiental, perquè ambiental la natura és neutra en aquest sentit, no? Però social i econòmic per descomptat. I aquest canvi difícilment es produirà d'un dia per l'altre, no? Hi ha d'haver una transició que pot ser més o menys dilatada, i jo crec que estem en aquesta fase de transició. És veritat que molt més lenta probablement del que hauria de ser. Llavors, en aquest sentit, en aquesta fase de transició, aquest tipus d'enfocaments, que sí que van orientats a realment estan plantejats des d'un sistema capitalista, perquè és així, estan pensats perquè l'empresa tingui interès en aplicar pràctiques sostenibilistes, tingui interès perquè vegi que a més això no és només que li doni bona reputació, sinó que a més li pot donar a final de balanç anual, li pot donar un rendiment positiu, no? Sigui directament a nivell econòmic o sigui perquè realment s'ha posicionat molt millor en el mercat i per tant té moltes més expectatives de creixement. Per tant, jo ho veig com una solució que ajuda a gestionar la transició cap a aquest altre model. Més preguntes? Una mica insistint en el tema, encara que la conclusió fos que havia de canviar el sistema, llavors la següent pregunta és com es canvia el sistema, no? Aleshores, aquí el que s'ha intentat en tot aquest cicle és d'alguna manera veure el que havia venir un professor americà, que ara no recordo el nom, buscar les escletxes, i d'escletxes n'hi ha de molts tipus. Hi ha des de l'economia cooperativa, des de l'economia solidària, les coses que hem anat explicant aquí, el treball compartit, els productes que es fan servir entre gent, la moneda alternativa, etc. Hi ha molts, i aquest és un altre camí. És a dir, que té futur en el sentit de que creiem que tal com es fa ara no pot continuar i el que es donen són alternatives perquè la cosa vagi cap a l'altre camí. El dir que s'ha de canviar el sistema és una frase que està molt bé, però demà tornarem a anar aquí i la gent compra els mitjons baratos i no els cars, tot i saber que els mitjons baratos es fan explotant la mà d'obra d'algun país subdesenvolupat. Vull dir que tenim la mateixa culpa, no la mateixa, però part de la culpa. Per tant, el que s'intenta, a través de l'educació, a través de la divulgació, a través de l'estudi, a través de la ciència, a través del que sigui, és conscienciar la gent, a tots els nivells, de que hi ha vies que s'han de portar a terme camins alternatius perquè si no ens estrellem. I això ho diuen els mediambientalistes, ho diuen els sociòlegs, i ho diuen els economistes, cada vegada més, i ho diu molta gent. Però una vegada dit això, el que costa és trobar el que ell deia, la transició, no? La transició aquesta que a més difícilment es pot fer en un sol lloc, que és un problema afegit. Ja fa molt temps quan es deia allò, quan jo era jove, es deia la impossibilitat d'establir el socialisme en un sol país, doncs ara encara és pitjor perquè la globalització això ho ha empitjorat, vull dir, i és difícil intentar canviar només en un sol lloc. Per tant, el tema encara és més complex. Però en tot cas, les escletxes jo crec que cada vegada són més amples. Ara d'aquí a que sigui tota la fosa, vull dir, jo no sé si ho veuré, però anirem fent. Sí, a més també, afegeixo un apunt, hi ha un greuge històric acumulat, que també és l'origen de moltes dels problemes que ara es posen sobre la taula, i és que tota
tots els països occidentals i Estats Units, doncs, des de la revolució industrial fins ara, doncs, s'han portat un model de creixement i un ritme econòmic que ara es demostra que és absolutament insostenible en el moment en què els països emergents també volen aplicar-lo, no? Llavors ja es veu que això és absolutament impossible i molts dels problemes que hi ha ara i quan hi ha, per exemple, la cimera de París sobre el canvi climàtic que es va fer a finals de l'any passat, doncs és un dels temes recurrents, no? Quan es parla de dir, no, a l'hora de qui ha de mitigar el canvi climàtic, l'hem de mitigar tots, si els que han provocat les emissions en el seu moment són els països de l'hemisferi nord, doncs aquí hi ha un greuge històric comparatiu que també complica molt aquest procés, no? I com deia en Josep Maria, doncs és que no, si l'apliquem només, si només és un país o només és la Unió Europea, que és un dels exponents avançats, per exemple, en mitigació d'emissions, doncs si només ho fa la Unió Europea i no ho fa ningú més, doncs el resultat final és que el canvi climàtic igualment doncs, avança en progressió molt important. No? Aquest és el fet. Jo penso que vivim en una societat molt hipòcrita, perquè tot això que has explicat està molt bé, però a les ciutats com la nostra o a Europa o a les ciutats occidentals doncs està molt bé, tot això queda molt bé, les grans empreses que fan, però aquestes mateixes grans empreses que s'omplen la boca de les coses que fan per la societat i pel bé comú i tal, resulta que les mateixes societats se'n van a Venezuela i resulta que el riu que toca, o si toca resulta que la Francia és de color blau, el riu és de color blau, i és la mateixa societat. Llavors, doncs clar, a veure, com deia vostè, que a veure, hi ha que haver-hi també un consum responsable, però un consum responsable el puc tenir jo un consum responsable, perquè tinc un mínim poder adquisitiu, però digue-li, jo què sé, a la gent jove que treballa, ja passa per història, però no m'ho a la gent jove que treballa per 4 pessetes, digue-li, escolta, no te'n vagis a H&M perquè resulta que això ho fan en plàstic, perquè resulta que el treball ho fan i paguen 4 pessetes, després tenen les condicions infrahumanes, i em dirà, mira mamà, és que no guanyo un duro, he d'anar a patar amb això. Llavors, doncs clar, jo tampoc també crec que no és un problema del capitalisme moltes coses, no és un problema del capitalisme, és un problema dels límits del capitalisme, de les coses que estem deixant fer a les grans companyies, no nosaltres, sinó els nostres governants i els nostres governants europeus deixen fer amb aquestes grans companyies. Llavors és que tot això em sembla molt bonic, però queda... Aquí hi ha un tema que evidentment és inabordable i cap polític l'abordarà mai o no s'abordarà mai des de les administracions, però que és que les coses realment tinguessin el preu real que valen, i aquí està el problema. No pot ser que uns pantalons texans vinguts de la Xina t'acabin costant aquí 5 euros després d'haver-los transportat en vaixell no sé quants milers de quilòmetres i que la producció tèxtil, com parlaven abans aquí, doncs, històrica del Maresme, doncs, hagi quedat aniquilada i costi molt més. Vull dir, aquí hi ha un desajust impressionant en aquest sentit. Aquí tenim una sèrie de regulacions i altres normatives en temes laborals, que afortunadament que hi són, en temes laborals, en temes d'empresa, i resulta que aquesta gent nostra, aquests empresaris nostres, se'n van, se'n cauen i resulta que al final acabem consumint una sèrie de productes on les normatives que tenen allà no s'acosten a les nostres. Llavors, a veure, perdoneu, si tenim nosaltres a Europa tenen aquestes regulacions, que no vinguin aquí aquests productes. Sí. Aquest és un dels problemes de la globalització, en aquest sentit. No? I aquí, per exemple, a més, hi ha un discurs, per exemple, que a vegades és una mica pervers en temes com el canvi climàtic. No? Quan deia abans, no, Europa està fent els deures, redueix emissions. Però què passa? És que a Europa, a l'hora de comptabilitzar emissions, les emissions del que es consumeix a Europa estan a la Xina, estan a la Índia, estan a... I per tant, clar, aquí hi ha un problema enorme en la manera de valorar tot això.
una moral universal y no local, ni siquiera europea. También tenemos que admitir que cuando alguien compra un calcetín a €1 el calcetín, que evidentemente no ha podido ser producido en Europa, le está ayudando al tercer mundo. Es decir, hay otro aspecto. Entonces, quizás Europa, estos países en desarrollo, quizás pueden visionar a Europa como una meta a conseguir. Y ahí sí que podríamos quizás enlazar con España años 50 y la España de hoy. Y vemos, los muchos problemas que existen ahora, desde luego no son los mismos que existían en los años 50. Por lo tanto, este progreso que estaba usted hablando es lento, que no se puede ir a saltos, sino que es poco a poco aquí en España y en Europa en general ha sucedido. Y estamos avanzando. No son los problemas. Esta misma conferencia de hoy hubiera sonado utópica hace 30 años, utópica. Aquí no habría venido nadie, hubiera dicho que aquí viene un iluminado, ¿no? Por lo tanto, con una visión global, cuando cobramos el millón, pues sí, no favorecemos, no hacemos favor a la industria textil española, pero la pobre mujer que está cosiéndolo en Bangladesh, pues esta de repente come un poco mejor, no mucho, pero come un poco mejor. Y los inmigrantes españoles que iban con la maleta de cartón a Friburgo, pues hoy tienen su pisito en Murcia y tienen una pensión que no es mucho, muchísimo más de lo que había. Bueno, yo le agradezco el comentario sobre la conferencia. A ver, uno a veces tiene la sensación de que está montando conferencias sin ninguna utilidad. Lo que pasa es que a veces ve que sí, que esto que decía usted es exacto. Es decir, hace 15 años o hace 10 años o incluso hace 5 años muchos de estos temas no se habrían programado. Al que pasa, hay otra contradicción por eso en eso. Europa ha podido hacer lo que ha hecho en una época que su economía tenía un excedente de ingresos, tenía superávit. Es decir, hizo la revolución social a base de vender sus productos fuera. Lo que no está claro que pasará es que Europa deficitaria, ahora Alemania aún no lo es, cuando Europa sea deficitaria sí puede mantener su nivel social, porque entonces la tortilla habrá dado la vuelta y los que tendremos que esperar que podamos comprar las cosas. Y entonces aquí, es decir, si las lecciones de moral o de buenas costumbres, ya para no llevar a la moral, las tenemos que dar nosotros, cosa que me parece estupendo al resto del mundo, tendríamos que tener la posibilidad de continuar existiendo con una cierta alegría, ¿no? Porque es que si no se puede hacer. Però bueno, de totes maneres, i sense ganes de ser pessimista, el cicle que comencem el mes que ve és sobre la corrupció. Ho dic perquè és un altre dels camins de recuperar part del sector públic i part de la moral de la tropa. Voldria agrair al Josep Maria la seva aportació, que tinc la sensació d'aquells predicadors que anaven a predicar a tierra d'infieles, i que d'alguna manera això té mèrit. Com molts dels que han vingut aquí, a vostès moltes gràcies per la seva assistència, perquè també tenen el mèrit d'assistir en aquest tipus de coses, i simplement res més, convidar-los a que en properes actuacions de la secció continuïn venint. Moltes gràcies.